Ja estan en funcionament els 44 panells de 450 watts que Castelló 2000 ha instal·lat a la teulada del dipòsit municipal de l'aigua. Amb una producció d'energia de 19,8 kWh i 99 kWh, aquest edifici passa a ser energèticament autosuficient, amb cost zero a la factura de la llum. Hem col·locat 44 plaques fotovoltaiques, que això donen un consum d'uns 20 kW al dia. Què vol dir amb això? Vol dir que això és que aquest dipòsit, l'autoconsum durant el dia, serà cost zero pels nostres veïns i veïnes del municipi. No? Això és, què vol dir amb això? Que poder, en el futur, poder a les factures de l'aire no tindran les pulles que puguin tenir, no? Amb aquest consum que podem tenir extra que tenim de les fotovoltaiques. Bueno, nosaltres des del municipi i des de l'Ajuntament sempre hem apostat que els edificis públics s'autoconsumin propis, amb energia verda, i bueno, és el que estem fent, no? I és el que hem fet aquí en aquest indret, no? Això és una obra que hem fet des de serveis públics, des de Castelló 2000, és una obra íntegrament feta per Castelló 2000. A banda dels panells, també s'ha aprofitat per arreglar aquest equipament amb feines de pintura i jardineria. Nosaltres hem sanejat el que ha sigut tot l'espai, era un espai, aquest dipòsit té uns 50 i pico d'anys, aquí no s'havia fet mai cap actuació, estava tot el que era el sanejament de voltant, estava una miqueta, com es diu, descuidat. Jo sóc partidari d'anar arreglant aquests espais emblemàtics del nostre municipi, i aquest el que s'ha de fer és, encara no està acabat tot el sanejament, acaba d'ensanejament tot l'entorn, l'estem pintant tant per dintre com per fora, i bueno, és un espai que tenim de conservar de cara al futur, no? L'Ajuntament vol continuar ampliant la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques a altres edificis públics. És que ja per normativa s'han tots els espais públics, d'aquí a l'any 2030 tindrem que tindre energies renovables verdes, no? Del sol. Hem de tindre que aquí estem en un entorn privilegiat, tenim 300 i pico dies de l'any amb sol, no? I tota aquesta energia la tenim que aprofitar. Ja vam fer el que és la sala polivalent, tenim també previst posar plaques solars també el que és en l'edifici serveis d'empoderava, i la pròxima actuació que es farà en espais públics serà el Col·legi Ruiz Amado. L'objectiu d'aquestes instal·lacions en edificis públics és aconseguir que siguin autosuficients energèticament i que consumeixin aproximadament l'energia solar que generen. Aquest consum d'energia no serà directe, ja que l'energia generada s'aboca a la xarxa i la que necessita consumir l'edifici es recull de la xarxa elèctrica, intentant que la diferència entre consum i generació sigui de valor zero o generar més energia de la que es consumeix per poder vendre-la i obtenir un rendiment econòmic. L'amortització d'aquesta instal·lació al dipòsit de l'aigua es calcula entre 3 i 6 anys.